la recomanació de la setmana, amb Didac Folk. Bona tarda a tots i a totes, em sent tot correctament? Sí? A tope, vale. Ara sí, vale. Avui us porto una cançó de Los Prisioneros. Ai, no, veus? Sempre em confong. Los Delincuentes. Ara vos voldria parlar de Los Prisioneros, que és un altre grup musical de Latinoamèrica, que possiblement la setmana que ve us portaré. Però aquesta setmana us porto un estil una mica més diferent, perquè vaig veure que la setmana passada el rap, les cançons són molt llargues, molt entretingudes, però massa llargues pot ser per a la ràdio. Llavors, avui us porto una cançó de Los Delincuentes, Ja nadie te quiere, però és bastant divertida per a mi, i després l'escoltarem amb més tranquil·litat. Vos vull contar una anècdota sobre aquesta cançó, i és que la vaig descobrir al programa de Nadie sabe nada de la cadena SER, i just quan estava escoltant el programa estava baix del camió de mon pare. Una mica estrany, però quan primer l'escoltem i després explicaré què és exactament el que estava fent, perquè vos dic això i vos quedeu igual. Però això, ara Aritz ja li pots posar la cançó i us deixo disfrutar-la. Porque sale por la tele vacilando con tu forma de actuar. Eres un fantasma criticando por la parda, siempre a costa de mezclar mentira y realidad. Ya nadie te quiere porque sale por la tele vacilando con tu forma de actuar. Eres un fantasma criticando por la parda, siempre a costa de mezclar mentira y realidad. Toma. Detrás de las flores te encontraste a Don Quijote y te dijo Calvo, tú estás medio colgado como yo. Tú que te crees pirata o marinero de una fragata, fuiste una rana y la tele te contrató. Con tu cuento más negro y fero, tu cerebro es un tambor, cavilando cosas raras, tus palabras son muy malas, deja ya la televisión. Telediario. Ya nadie te quiere porque sale por la tele vacilando con tu forma de actuar. Eres un fantasma criticando por la parda, siempre a costa de mezclar mentira y realidad. De la tele se regalan los claveles y por la radio no se ve ni al locutor. Matica. Rayas y renglones pa' que nunca te doblaras, no respetas ni la hora ni el reloj. Ni la norma de circulación, ni a tu padre ni al doctor. Te has hecho reportero, yo no quiero nada con ellos porque son cucarachas sin control. Ya nadie te quiere porque sales por la tele vacilando con tu forma de actuar. Eres un fantasma criticando por la parda, siempre a costa de mezclar mentira y realidad. Eres un bulto entre la gente, no te sale nada bien, solo te gusta el dinero. No hay sitio para usted, señor Carrasco. Venga, dígale algo. ¡Carmele! Sabemos la edad que tiene, que se te nota en la pele. Ara sí, espero que us hagi agradat aquesta cançó. I ara us explicaré què és el que estava fent baix del camió de mon pare. No té ningú misteri, simplement hi havia una bomba baix del camió i mon pare me va dir, hi ha algo pitant, pues desactiva-ho. No, és broma, estava pintant una cosa que me va dir que pintés i justament estava escoltant el programa i m'agrada aquesta cançó. I crec que és bastant divertida. I això, esta és la cançó que us porto esta setmana. La setmana que ve ja veurem què us porto, una cançó més interessant. I això, espero que us hagi agradat i recordeu d'anar al cine. Una carta para ti.
La recomanació de la setmana amb Didac Folk. Avui vos porto a Don Candú en algun lugar, lo millor del pop rock espanyol dels anys 80-90. Però ara us he d'explicar, m'estan trucant de... bueno, de Gestel. Bueno, coses del directe. Coses del directe. Avui vos porto esta cançó d'això, el rock, el millor del rock pop espanyol dels anys 80-90, però us he d'explicar coses, ja que ara Aritz ha mencionat les programacions musicals que tenim. Faré un petit spoiler que estic preparant un petit programa també de música i serà música estrictament de hip-hop, encara que tinc una secció especial, igual que esta, bueno, similar, de música més variada. Però bueno, això, ara ho continuo amb la cançó. Com he dit abans, aquesta cançó està dedicada a mon pare, ja que de vegades l'he sentit allí a la dutxa cantar, i de vegades posa esta cançó o música d'aquest tipus per casa, i això, que esta justament m'encanta a mi, i això, vos la volia compartir, vos la volia ensenyar i segurament ja la coneixereu. D'un Candú en algun lugar. I ara ja us deixo disfrutar-la i disfruteu lo millor del rock pop espanyol dels 80-90. La recomanació de la setmana amb Didac Folk. Olvidaron construir un hogar donde no queme el sol y al nacer no haya que morir, y en la sombra mueren genios sin saber de su magia concedida sin pedirlo mucho tiempo antes de nacer. No hay camino que llegue hasta aquí,
la recomanació de la setmana, amb Didac Folk. Bona tarda a tots, soc Didac Folk, l'alumne en pràctiques, m'estic sentint en eco. Avui us porto un grup una mica diferent dels que us porto habitualment, perquè primer de tot aquesta cançó és en anglès i vaig començar dient que m'agradaria promocionar les cançons en espanyol, però és un canvi perquè no sempre sigui tot el mateix. Això, avui us porto un grup una mica peculiar perquè almenys per aquesta zona no és molt popular. És un grup de rock alternatiu, post-punk o punk futurista que sobretot a la seva última cançó, Die For You, l'estil musical és punk futurista. Però això, és un grup que no és molt popular per aquesta zona. El grup és Bring Me The Horizon, que l'estem escoltant ara de fons, i la cançó se diu One by One o Uno por Uno, i és de l'àlbum Post-Human Survival o Horror. I és de l'àlbum del 2020. Aquesta cançó tracta dels records que ens venien quan estàvem a quarantena i que no podíem fer res. És a dir, quan estàvem a quarantena i estressats, avorrits a casa, i l'únic que podíem fer era pensar en el passat, i aquesta cançó va d'això, que penses en el passat, t'entren ganes de fer aquelles coses i no les pots fer. I aquests records te van cremant dins un per un. Després, l'àlbum té la mateixa temàtica, records de quarantena, i una recomanació que té una cançó que té este àlbum que us la recomano, se diu Dear me costa l'inglès avui, Dear Diary, és la primera de l'àlbum i allí parlen de coses més extravagants, per no dir més horrorífiques, no sé com dir-ho, són més hardcore, i ja veureu que este grup és una mica hardcore de quan en quan, i això, us deixo ja en la cançó One by One, i després de la cançó us donaré més informació. Didac, saluda a la cámara, que está José María Miramos desde Fredes. Salúdale. Buenas tardes, José. Jimmy Show.
La recomanació de la setmana amb Didac Folk. I fins aquí la recomanació de la setmana by Didac Folk. Aquesta setmana t'has posat potent, Didac? Sí, esta setmana... Estava dura la cosa, perfecte, Sí, m'ha agradat. La veritat que no coneixia dura. el tema, sí, el grup sí que l'havia escoltat, però no coneixia el tema. M'agrada, pues la veritat. mira que este grup no és molt popular per aquí, però no sabia que el coneixies. Sí, jo de rock punk, de punk rock i això, sí que he escoltat diversos grups i m'ha agradat molt la música rock. Ara, per falta de temps, no tinc temps d'escoltar música, però sí, m'ha agradat l'elecció d'aquesta setmana. No, sí, però esta setmana Sí, ha sigut bona, m'agrada. Sempre bé, una miqueta d'energia, hombre. Energy. Tinc uns gustos musicals que mare meva, són l'hòstia. Bé. Podem fer l'extrem més bailable, no? A l'extrem més radical, podríem anar, no? Exacte. Me gusta. I ara me toca tirar una mica de fato sobre esta cançó, perquè hi ha una mica de polèmica també. La cançó en si no hi ha polèmica, és brutal i ja està, però la instrumental en si és pareguda a una altra cançó, que, bueno, això, la instrumental d'esta cançó és semblant a una de Linkin Park, no sé si el coneixes, suposo que sí, Linkin Park és superpopular. I la cançó que és pareguda és Paper Cut. Hi ha molta discussió perquè aquestes dues cançons són estils diferents, però són molt paregudes, i això hi ha gent que diu que Linkin Park i Bring Me The Horizon comparteixen estils musicals, i hi ha gent que diu que no. I, bueno, això, recomano escoltar les dues cançons, la de Paper Cuts de Linkin Park i One by One de Bring Me The Horizon, que l'acabem d'escoltar, i després formar la vostra opinió. Però la meva opinió és que sí, que són paregudes, però que, òbviament, no són iguals. I esta setmana ja he acabat, avui m'ha agradat esta setmana. La recomanació de la setmana amb Didac Folk. Avui vos porto un rapero peruà, com he dit abans, del Perú, i este passat 11 de novembre, va treure un nou àlbum, i jo no em vaig donar compte, i la veritat és que m'encanta ell i el seu grup, on participa el seu grup, i m'encanta aquest artista, és el millor del grup per a mi, i me va estranyar perquè em vaig enterar la setmana passada que va treure àlbum, i la veritat me l'he escoltat i és flipant. Avui vos porto una cançó d'este àlbum, la cançó es diu Mírenme, l'artista és Norik i el grup és The Rapper School, que si esteu dins del mundillo del hip-hop en espanyol, pues el coneixereu. Vos porto diferents informacions de l'artista, de la cançó i de l'àlbum. Començarem amb la informació de l'artista, que per començar dic que aquest, com ja he dit abans, per a mi és el millor del grup i la seva discografia és perfecta. Té un àlbum que no he escoltat i un que no m'agrada, però les dues últimes CDs que ha tret són l'hòstia per a mi. Abans m'estava escoltant el seu primer àlbum i pareix que és molt underground, que això per la gent que no li agrada tant el rap, o sigui, el primer àlbum no li agradarà directament perquè és underground, només t'agradarà si t'agrada el rap de veritat. Però això, l'àlbum que us trac avui es diu Narrativa Popular i és del 2021, del mes passat, i és similar al seu anterior àlbum que es diu Karma, que és del 2016. I avui amb la cançó, aquesta cançó va dedicada, recordo el nom, se diu Mírenme. Aquesta cançó va dedicada a les persones que són així una mica més egocèntriques, que només volen ser les protagonistes en qualsevol situació, en qualsevol conversa, i si no aconsegueixen ser les protagonistes pensen que han fracassat en la seva vida o el que sigui. I és la 7ª cançó de l'àlbum. I per últim dir que aquest àlbum, com l'anterior va ser Karma, tracta de diferents temes. O sigui, la setmana passada vaig portar una cançó i en aquell àlbum tractava sobre les exagerades sensacions que sentíem a la quarantena. Però aquest àlbum és diferent. Cada cançó va dedicada a diferents temes. Té cançons que van dedicades a les dones, als immigrants, als egocèntrics, que és la que us porto avui, i molt més. L'àlbum té 15 cançons molt originals que si t'agrada el hip-hop t'encantaran. I ara ja us deixo la cançó, espero que us agrade i com sempre, si us agrada la cançó, us agradarà l'àlbum. El tiempo
La recomanació de la setmana, amb Didac Folk. Cuando la muerte a mí me caiga, solo malos y buenos recuerdos me llevaré. Antes que el tiempo me la traiga, yo quiero asegurarme que perdure lo que dejaré. Porque pensar en la impresión que causaré, lo que otros digan nunca evitará lo que seré. Kill Me Show. Parece que todos se quieren parecer, ya casi no se pueden ni reconocer. Vives con la vista en el mundo ajeno, buscas ser estelar, ya no puedes ser más artista de relleno. Te importa el que dirán de elementos que no son buenos. Si quieres ser alguien más al ver que siendo tú eres menos. Cada fin de semana estar de estreno impresentable para poder encajar y sentirte más aceptable. Eso no está mal, no hay por qué sentirse culpable. Lo que no resulta dable es que para ti sea indispensable. A quien quieres engañar cuando te engañas a ti mismo son excusas para complacer tu egocentrismo. Con fanatismo finges ser feliz por redes cuando en realidad a nadie le interesa que te quedes. Hablar de una persona dice más de ti que de quien hablas. Siempre te alguna espalda la conversación que entablas. No lo soportas y te endiablas y te enteras que alguien crece. Si no es para ti nadie lo merece, por supuesto. Eso no se llama ser honesto, eso es estar molesto al ver que pierdes un supuesto puesto. Presumir tus bienes materiales no es un gesto muy modesto, al contrario, eso es un acto funesto. Tienes el corazón donde el resto guarda el efectivo. No haces un favor gigante pasar un recibo. En definitivo aparentar es la sensación del momento, la moda en esta jungla de cemento. ¿Qué pasó con sus almas que llevan marchito el corazón con una oculta ambición? Lo pretenden sanar. El tiempo pasa y no hay recuerdo. Vives la vida y solo quieres atención, pero a ti mismo no te vas a engañar. No importa que piense y el que dirá. Es un mundo de ilusión que frente a tu situación deja de funcionar. Todo lo malo te llegó a envenenar. Son lecciones de la vida que te deben quedar. Ahora que van a hacer para que los vean, de todo idean, por fama se mean, que paltean, del mismo ejemplo a todos los moldean, los batutean con algo que crean, solo los marean, como si fuera tarea, necesitan estar en el centro, harán lo que sea para sentirse que están adentro, habrá peleas si no son el epicentro, así tenga que ser a lo maldita sea, si acaso tus gafas me dejaran ver la esencia y no fueran solo un adorno de tu banal apariencia, si con más frecuencia intentaras apelar a tu sapiencia y lograras recordar tu descendencia. ¿Cuál es la exigencia por una etiqueta azul? Yo creo que es una excusa, disque, para verte cool. Con esos amigos con los que pasas tu juventud, los que no irán por un café para visitar tu ataúd. Explica entonces, ¿por qué te veo en la fila de esperar cuando es que van a regalar algo para que puedas tragar? Puedo adivinar sin necesidad de indagar el por qué no quieres pagar, pero tienes un iPhone 11. Se llama aparentar y se confunde con llamar la atención. En el fondo es con la misma intención. En las grandes cosas la gente se muestra como les conviene. En las pequeñas siempre son como en realidad son. ¿Qué pasó con sus almas que llevan marchito el corazón con una oculta ambición? Lo pretenden sanar. El tiempo pasa y no hay recuerdo. Vives la vida y solo quieres atención, pero a ti mismo no te vas a engañar. No importa que piense y el que dirá. Ese es un mundo de ilusión que frente a tu situación deja de funcionar. Todo lo malo te llegó a envenenar. Son lecciones de la vida que te deben quedar. Y no te engañas a ti mismo. Dices que no, pero se te nota el cinismo. Traicionan por protagonismo, quieren ser el centro y lo buscan con optimismo. Ahora sí que te miren, ahora sí que te hagan caso. O logras ser feliz con poco y liviano del equipaje, porque la felicidad está dentro tuyo, o no logras nada. La recomanació de la setmana, amb Didac Folk. I, bueno, fins aquí la cançó d'avui. Vos he portat hip-hop puro i duro. I, bueno, vull la vostra opinió, Aritz i José. A mi m'ha agradat, No és el meu rotllo, no és el meu estil, però m'ha agradat. A mi sempre m'agrada el hip-hop, rap, sempre abans era un fanàtic, l'escoltava a totes hores, encara així ara tinc al cotxe, són cançons bastant velles, però ne tinc al cotxe i de vez en quan alguna me poso. La veritat que no coneixia aquest artista, me l'apunto a l'agenda musical. Vale, això t'anava a preguntar ara, si coneixies aquest artista o... No, en este no tenia ni idea d'este. A més, no pareix que sigui latinoamericano o peruano, no té bastant, no se l'identifica molt. Ese acento, No té ese acento de abajo de que la L, la R, la L, la veritat que interessant. M'ha agradat moltíssim, bona elecció la setmana avui. I això, espero que us hagi agradat també al públic. I això, avui vos porto el número de la Sènia Ràdio per si em voleu recomanar alguna cançó o opinar de lo que sigui, de les cançons que ja he posat. I això, el WhatsApp de la Sènia Ràdio és 666 077 742.
666 077 742. Ho fan ritme i tot, Molt bé, repetim-lo, 666 077 742. Repetim, 666 077 742. D'acord? Ahir podeu enviar un WhatsApp i dir-li a Didac: Didac, esta setmana vull que poses esta cançó per a la teva secció musical. I ell us la posarà i a part us portarà alguna anècdota o alguna interessant d'aquest tema. Exacte, jo buscaré més informació del grup, del que sigui, i ho relacionaré amb les meves coses, que ara estic aquí. El programa més divertit de la ràdio, Kill Me Show. La recomanació de la setmana amb Didac Folk. A veure, primer de tot, deixeu-me fer la secció, perquè esteu avui molt cantarins. Ja no és la secció de Didac, és la secció, ja té nom, el Rick Rock de Didac. Bueno, això, avui us porto a Linkin Park. Va, molt bé! Ja estic dient, va, Linkin Park. Ahí està, Foli! Sí, Foli, munta una mica. Va, començo. Linkin Park amb la cançó de Giving Up de l'àlbum Minutes to Midnight, Minuts per mitjanit. I bàsicament aquesta cançó està feta per Chester Bennington, que descansa en pau, perquè bueno, ara més endavant continuaré explicant. L'àlbum és Minutes to Midnight del 2007 i l'estil és rock alternatiu i rap rock. Ara tot clar? Ara queda millor. Tot okay. Ja no és Rick Rock, és rap rock. Rap rock. Això, el cantant és Chester Bennington, és el cantant principal d'aquesta cançó i del grup de Linkin Park. I les males notícies, que ja he dit que descansa en pau, perquè es va suïcidar l'any 2017 i a moltes entrevistes contava que no podia aguantar més amb la seva vida, amb la seva manera de ser, i que era molt difícil viure en ell mateix. També deia que l'únic bo que tenia en la seva vida era que formava part del grup de Linkin Park. I aquesta cançó, que es va escriure 10 anys abans de lo que he dit, tracta de lo mateix, pràcticament, perquè aquesta cançó tracta que per culpa d'ell mateix no pot fer res. No aprofita els dies, busca ajuda però ningú li dona, és difícil viure és difícil viure dins del seu cap, que ell mateix és el seu pitjor enemic, i per últim, que és el que dona el nom a aquesta cançó, per últim es rendeix. I bueno, més endavant de la cançó ja us donaré més dades, però això, vull dir una cosa, perquè pareix que les cançons que són d'aquest estil sempre són depressives i tot el que tu vulgues, però l'energia que desprèn el cantant o els artistes d'aquest estil a les cançons és brutal. I bueno, ara ja sí que sí, me callo i posem la cançó des del principi.
La recomanació de la setmana amb Didac Folk.